esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo. El jurat de Festes d'Altura, compost per la regidora de festes, un dissenyador gràfic, un crític d'art, el guanyador del concurs de fa 2 anys i un representant de la comissió de festes, han valorat el cartell d'Albert Parés com el millor dels 40 que s'hi han presentat. Albert ja va ser finalista al concurs de cartells del 2011, però no ha estat fins enguany que ha quedat seleccionat com el guanyador. Avui, a la roda de premsa que s'ha fet a l'Ajuntament d'Olot, han explicat que no es presentarà el cartell fins a mitjans de juliol i no han volgut donar massa informació de com serà. Tot i així, l'autor ens ha avançat alguns detalls. Sí, a mi m'agrada molt treballar a mà, o sigui, el cartell està fet a mà, després he tirat una foto i s'ha fet en impressió digital perquè es pugui imprimir. I a part d'això, he buscat com 3 bases. Una és que fos una representació del que és les festes d'altura, o un tret de la faràndula, o un símbol. Diferencial. Sí, un símbol. Després, com un objecte que fos molt petit i que molts d'objectes d'aquests es construïen. És que és difícil d'explicar, no? Un puzzle per dir una mica que entre tots fem aquestes festes. I l'altre és un símbol també de festa. Tómate la última ya y abrázate a la tempestad conmigo. Y no tengamos miedo porque amor en esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo.